Hola, bona vesprada a totes i a tots. Important silenciar i qualsevol dubte en acabar la presentació de la guia. Podeu agafar-te en el xat, val? No sé si Inma pot escoltar-nos. Vale. Pues vale, comencem. A veure, la resolució, bueno, anem a començar el tema de les adjudicacions d'inici de curs, del funcionariat provisional, en pràctiques i en interinitat. Val? Normalment és a meitat de juliol la convocatòria, però aquest any s'ha avançat. Esperem que continuï en procediment normal i que no s'atrasi a finals de juliol, però no tenim dates encara. Val, així tenim la resolució. Després ho passarem tot per les xarxes, val? Tindrem l'enllaç a tota la normativa. La resolució és del 4 de juny de la Direcció General de Personal per a qual es convoca l'adjudicació de destins en caràcter provisional, en pràctiques i en interinitat. Val? Després hi ha una sèrie de participants. Ja està la participació voluntària, que són el funcionària de carrera en excedència que vulgui incorporar-se, el personal i funcionari interí de les diferents borses i el personal que ha superat la fase oposició del concurs i estiga activat en aquest moment de l'adjudicació. Després tenim una participació forçosa i s'haurà de participar el personal tant funcionari de carrera com funcionari en pràctiques i afecta els que tenen, els que estan en serveis provisionals, els que estan reingressats, els que estiguen en l'estranger, els que tinguen una sanció que ja hagin complit o els que han fet pràctiques i que no tenen la destinació, no tenen destinació, i també funcionaris en pràctiques del concurs oposició convocat per l'ordre de l'1/2025 que inicien les seues pràctiques o que les hagin ajornades i el funcionariat en pràctiques que no hagin sigut aprovades ni aprovats i hagin de repetir les pràctiques en aquest curs. Després, així hi ha una sèrie de prelació, val? En funció de... Un segonet, que és que tinc que anar acceptant també. Funcionariat de carrera que està en provisional. Funcionariat en pràctiques que hagi ajornat o inicien ara les pràctiques. I els que també estan en pràctiques però que no hagin aprovat l'anterior. I els funcionariat interí. Després, l'ordenació dins de cada col·lectiu, si veiem el funcionariat de carrera i en pràctiques, en primer lloc l'antiguitat en el cos, la data de la convocatòria de les oposicions, si persistís cal mirar la puntuació en el procés selectiu i si continua persistint l'empat a la llista definitiva del procés selectiu. En quant al funcionariat en règim d'interinitat, l'ordre és la posició que està a la borsa, val? És l'ordre que tenim. Després, que després ho repetirem, però els interins que tinguen una vacant en centres de difícil provisió i vulguin continuar amb aquesta plaça, com a màxim són 2 cursos, poden sol·licitar. Sempre ha d'estar en primera opció tal i com la van agafar.
també la donaran a aquesta persona si el lloc continua amb les mateixes característiques i continua sent una vacant i que no tinga més que no hagi estat més de 2 cursos. Després, per a les especialitats que passen, que ja han passat del cos extingit de professorat en IDFP a altres cossos, es mantindrà l'ordre de la prelació que tenien en el cos anterior. Val? Ah, sí, ara, el tema de la publicació de codis i les vacants. En la web de Conselleria es publicarà, no sabem data, perquè no en sabem, el llistat de centres que tenim per localitats, l'ordre, les àrees i subaràrees que estableixen i també les especialitats i en el seu còdic. Que després quan entres a l'aplicatiu ja t'apareix la teva especialitat i els còdics, que no cal buscar-los, perquè apareix còdic i especialitat. Després, una vegada se resolen les comissions de servei, que ara no sabem encara data, es publicarà aquest llistat de vacants que hi hagin disponibles. Val? I ara en aquest llistat apareixeran les vacants i després ja a setembre continuaran anant publicant-se la resta de vacants, després substitucions, etc. En quant a les sol·licituds, tot es fa per via telemàtica. No hi ha que anar en papers a conselleria ni res. Després s'entrarà un usuari i una contrasenya i també tot el procediment en el seu usuari i contrasenya que tingueu. Si s'oblida, recuperar la contrasenya i apareix. No és molt complicat. Si així i tot teniu problemes, caldria contactar amb el SAI. Després, una vegada, eh, primerament es publicarà, que ja s'ha publicat la relació ordenada de persones participants de forma provisional, hi ha 2 dies hàbils per a reclamar en Ovidoc, en tràmits, incidències de provisió de places, on posa llista de participants d'adjudicacions d'inici de curs, i una vegada ja s'hagin revisat totes les vostres reclamacions, ja es publicarà la relació definitiva de participants. Vale, es corregirà ja, es publicarà ja el llistat definitiu. Així tenim l'accés a les diferents peticions telemàtiques segons d'on procediu. Val? Cos de mestres de funcionari de carrera i en pràctiques, secundària i altres cossos, i en interinitat. A Sònia que anar espai perquè moltes vegades m'ha dit que no puc entrar ja, però no estàs en el lloc adequat. Val? Canvia el número que teniu a la dreta, 124, i és una tonteria, però moltes voltes ocorre i dius, no, per què no puc entrar? Pues és per això. Després, en quant a... Parlem ara de funcionariat de carrera i en pràctiques, val? Els llocs disponibles, val? Soles, funcionari en pràctiques i provisional, soles poden agafar les vacants a temps complet. El nombre de peticions és igual per a tots, són 300 peticions i es poden ordenar conforme vulgueu, segons les vostres preferències, a centre, localitat, subàrea, àrea, província. Si, si no se sol·licita un centre concret, que se sol·licita una localitat, en el llistat que tenim de centres s'adjudicarà el primer d'aquesta localitat. Vale? Això n'hi ha que tindre en compte. I qui tinga més d'una especialitat també ha de prioritzar-les i anar ordenant-les conforme tingueu les vostres preferències. Ara, peticions més concretes. Si es volen tots els centres d'una localitat, es pot indicar el codi i el que hem dit, si vols algun centre concret, es poden posar davant de tots els centres que vulguis concret i després la localitat.
es tindrà prioritat primera i se centre concret i s'hi posa la localitat en ordre de, dels centres que apareixen en el llistat. Després, centres singulars soles es poden adjudicar si s'han sol·licitat concretament. Si poses una localitat i hi ha centres singulars, no van a adjudicar-te. Tens que posar-los de manera concreta. Després, bueno, la participació forçosa, que hi hauria que haver, bueno, indicar l'ordre de preferència de les províncies, és important. I ara, el personal funcionari interí participarà segons la resolució del 23 de gener del 18 i si ja tens una sol·licitud, que ja la tens ahí creada, i vols que s'utilitzi, t'actives i es tindrà en compte aquesta última sol·licitud. Si vols modificar-la sobre ISA, també pots fer-ho i adaptar-te a les teves preferències d'aquest curs. Després, no van adjudicar places que tu no hagis demanat i els aspirants que estiguen desactivats no van a adjudicar-los. Ah, sí, normes comunes. Si es demanen llocs en itinerància, compartits, i ser substitucions indeterminades o altres parcial, cal indicar-ho en la part dreta de la petició, que hi apareix les creuetes per a marcar. Després, només el funcionariat en règim d'interinitat pot sol·licitar llocs que els titulars puguen incorporar-se en qualsevol moment del curs o llocs que estiguen a temps parcial per una reducció o etc. Després, si se vol demanar centres bueno, de les escoles oficials d'idiomes, també hi ha que utilitzar aquest codi concret. I si s'adjudica en seccions de les escoles oficials i no hi ha acord entre el professorat, la direcció del centre farà la repartició segons l'ordre de l'adjudicació. Ara, la duració dels nomenaments. Tot això tenint en compte la normativa que teniu ahí. Val? Les vacants que són fins al 31 de desembre se van estendre al 31 d'agost. Ara, substitucions indeterminades. Les determinades ja se sap que tenen una data de finalització, com a màxim 30 de juny. I les indeterminades, sí, també són màxim a 30 de juny, i ara tenim així. I les substitucions indeterminades que són vacants afectades, val? I si són de titulars que estan en serveis especial fins al 30 de juny, i els que són de permanents sindicals, el nomenament fins al 31 d'agost. Ho diu la normativa, vull dir, estem en contra perquè totes aquestes substitucions, si tenen més de 150 dies, tenien que cobrar l'agost, juliol-agost. Però la normativa en castellà sí. Després, reduccions de jornada se poden allargar de trimestre en trimestre segons la persona titular. I després es tindrà dret a les parts proporcionals de les pagues extra i de les vacances, i es cessaria si la persona titular s'incorpora, evidentment. Ahir ja passarà altra volta al llistat d'interinitat i pots fer la participació en les adjudicacions de després. En, en el document de les meses que hem estat per la vaga, es va dir que adelantarien aquesta incorporació, que moltes voltes tu cesses i tardes setmanes en poder incorporar-te perquè hi ha problemes i també volen, per el tema de la reducció burocràtica, fer-ho automàtic i així a l'endemà ja pots participar. A l'endemà o 2 dies després, quan estigui la pròxima adjudicació. Després, els terminis de presentació de sol·licituds es farà a la pàgina web de Conselleria. Nosaltres fem la difusió expressa en les adjudicacions, sempre. Després,
El personal funcionari de carrera o en pràctiques ha de confirmar la seva sol·licitud i si no, s'adjudicarà d'ofici. I el personal interí ha de presentar la sol·licitud en l'aplicació de les adjudicacions contínues dins del termini que que s'establís. I si no, si la tens activada, participes desactivada i si la tens desactivada no participes. I sempre se té en compte l'última que hagis, l'última petició que hagis guardat. Després, important això, abans de l'adjudicació de les destinacions, es tenen que assignar primer els destins i les places del personal funcionari que està suprimit i desplaçat. Val? I després, el nomenament començarà l'1 de setembre, sí o sí, i segons el tipus de plaça, ja serà substitució determinada i indeterminada vacant, ja serà conforme estiga la credencial. Després, per a persona funcionari interí, tots els jocs es podran demanar de manera voluntària, tots. I l'acceptació és obligatòria. Si tu no te incorpores a esa plaça que has acceptat de manera que has presentat i s'ha petició de manera voluntària, t'exclouran de la borsa. A no ser que sigui una causa molt greu, que la Direcció General de Personal determine que és una força major i que t'incorpore. Però si no t'incorpores el dia següent o quan te diga l'adjudicació, t'exclourien de la borsa. Si n'hi ha places en requisit lingüístic, l'anglès, i tu no ho tens, l'aplicatiu te vota i no participes d'aquestes places. Després, per a professora d'educació infantil, primària, secundària, batxillerat, escola d'adults, nivell 5 de valencià, s'ha de tindre les especialitats i requisits registrats, no cal aportar res més, val? I, bueno, que he dit abans, si no tens la titulació, per exemple, que has entrat per difícil cobertura, no tens el valencià, però en la teua especialitat sí que és obligatori, has de desactivar-te, val? Sí o sí, fins tindre-la, perquè si no te van a excloure de la borsa. I tots els requisits han d'estar complets a la data de finalització del termini de presentació de les sol·licituds, val? Si hi ha alguna errada en el llistat de centres, perquè sempre posa que són provisionals i després poden corregir-se, si t'han adjudicat una plaça que és errònia, la poden anul·lar i tu t'incorpores a altra volta al llistat d'interinitat. El que hem dit abans, les destinacions són irrenunciables eh, si no és per causa major. Terminis no ho sabem, no tenim encara res. Val? Deixem així a l'aire i quan estiga ho enviarem. El que hem dit abans també dels centres de difícil provisió, recordem, Eh, si una persona en règim d'interinitat està en una plaça de difícil provisió i vol continuar, que ha estat ara, i vol continuar un any més, un curs més, té preferència, val? Té preferència 2 anys. Ara, i sa plaça ha d'estar en les mateixes condicions que l'has agafat, que no estigui ocupada per ninguna persona i que no canvi aquesta plaça, val? No canvia res d'aquesta plaça. I ara recordem el tema de les adjudicacions contínues que se fan al llarg de l'any, val? Són, si no canvien, fins ara són de dimarts i dijous. El dia abans de les adjudicacions, és a dir, dilluns i dimecres a les 2, a partir de les 2, perquè moltes vegades no són a les 2, són molt més tard, es publicarà els jocs, el llistat de jocs, ahí se faran les peticions i el dimarts i el dijous, quan s'adjudique, poden ser places, bueno, la persona pot estar no adjudicada
que són entre les seues peticions hi havia alguna de les places oferides, però l'han agafat altres. Ha participat és que no hi ha cap de les places que oferides. No ha participat és que no has acceptat la sol·licitud i s'ha quedat ahí. I desactivat que no vols participar en aquesta adjudicació. En cada adjudicació se pot participar o no, depenent de les vostres peticions, les vostres preferències. Després, una vegada t'adjudiquen aquesta plaça, has d'entrar a accessar les peticions telemàtiques que apareixen l'enllaç en la web de la conselleria, te descarregues la credencial, val? I ja el dia següent o quan te diguen quan vagis al centre, que normalment és el dia següent, ja entregues la credencial. Hi ha un apartat a Obidor que són per a comunicar les incidències de les places. Val? Segons vagin transcorrent les adjudicacions, van posant les dates i tu entres ahí per si tens alguna incidència i ho expliques. Val? Per a aquelles persones que no tinguen Ovidoc, és Stein, però n'hi ha que encara venen d'un nou, que són noves en el tema, tenim així un enllaç a l'alta d'Ovidoc. Després, així també està les guies del Proper, que és el compte bancari, l'alta nòmina i després també tenim una sèrie de plataformes docents. Ítaca, aules, ¿vale? Ahí està tota la relació de plataformes que tenim. Requisits específics i generals de les diferents titulacions que van anant actualitzant. La última, la darrera va ser, crec que en abril, ¿vale? Que van concretar un poc més cada titulació. Les persones que ja estudis del sistema se mantenen i les noves han de regir-se per aquests nous i aquests nous requisits. I així tenim les nostres xarxes socials per si teniu dubtes poder respondre nosaltres i qualsevol coseta estem ahí. I ara ho llevem. Un segon, eh? Després ho passarem per les xarxes, tota aquesta assemblea i en la informació, vale, la guia i tot. D'acord? A veure, anem al xat. Si algú té dubtes. Vale, el tema de la forzosa, Lídia, no van a adjudicarte ninguna plaça que tu no hagis triat. La forçosa se va eliminar. Ara bé, l'aplicatiu encara apareix la pestanyeta. En este curs anterior en què apareixia la pestanyeta en cas d'adjudicació forçosa, tal i qual, però no està actiu. I s'ha aplicat i sa pantalleta vota i no ho considera. Val? A veure, les vacants afectades apareixen com a substitucions indeterminades. Nosaltres ja vam dir que es marcaren com a que són afectades i de qui són. Però de moment, com no han eixit encara les places, no sabem si ho han corregit. Si alguna persona està en una vacant afectada i vol saber si va cobrar agost, sí o no, que envia correu a provisió i, eh, i que pregunte. Normalment es envien la credencial i ho expliquen. Després, Maria Canals diu, soc funcionari en provisional i he demanat comissió de serveis. Eh, si me donen la comissió, tinc que participar en les adjudicacions. A veure, primer adjudicaran a les persones en provisional, val? I després les comissions. Una vegada sàpigues si en la provisional la vols acceptar o no, pots participar de les comissions igualment o renunciar, no hi ha problema. Després, no... Xiaomi diu, sap més o menys quan seran les adjudicacions d'inici de curs?
De moment no han enviat més que... no n'hi ha dates exactes. De fet, 8 eren l'obertura de les comissions, però com és un calendari orientatiu, encara no han eixit. Aleshores, hi ha que estar pendent durant este mes que queda i juliol i per estar a la White i poder participar. Nosaltres estem preguntant en totes les reunions, però Conselleria no es contesta. No han dit que de moment no se sap. A veure, Amparo, jo acabo de consolidar en artístiques i vas demanar excedència automàtica per a secundària. Amparo, com més algo més concret, si vols m'envies un... me crides, després m'envies un WhatsApp i ho parlem, val? Te poso el telèfon al xat. A veure, més coses. Eh, diu Lenovo. Aquest curs he pogut accedir a difícil cobertura, per tant, ja sóc funcionari interina. Tinc que descarregar-me ja la credencial o sols quan m'adjudiquen lloc? A veure, la credencial és del lloc que t'adjudiquen, val? La credencial és quan t'adjudiquen un lloc, és entrar a la credencial, descarregar-te el lloc que posarà el centre que t'han adjudicat, si és un tipus de substitució o un altre, i si és determinada la substitució, te posarà també la data de cessament, però que la credencial és quan t'adjudiquen una plaça. Després, soc interina sense serveis. Em puc activar alguna especialitat més o només la de les opos? És a dir, es manté només de les opos? Sí. Eh, de moment no n'hi ha... Volen obrir les borses permanents per a aquelles persones que vulguin, tinguen altres habilitacions i poder accedir a altres especialitats que tinguen, però de moment encara està en l'aire. Després, he comprovat que estic en el llistat d'inici de curs. No hi ha que fer res. Si està correcte, cal esperar a les adjudicacions, val? A les dates d'adjudicacions per a poder fer la petició a centres. Val? Les persones funcionàries de... Pregunta Toni. Quan dius funcionaris de carrera, parleu dels que... A veure, són les persones funcionàries de carrera en provisional que no tenen destinació definitiva i tenen que participar de les adjudicacions. Val? Són les persones que no tenen destinació definitiva en ningú centre, en provisional. Després, pregunten, soc funcionària interina en vacant. Tinc algun tipus de preferència per obtindre la mateixa vacant el curs que ve? Si és una plaça de difícil provisió, tipus CAES, etc., centres penitenciaris, eixa se té preferència durant 2 cursos sencers, val? Sempre i quan la plaça siga la mateixa, les mateixes condicions i no sigui ocupada per ningú. I has de demanar-la en la sol·licitud en primer lloc. Si és una vacant sense més, no tens preferència, però sí que pots demanar-la en primer lloc també. Però ahir ja és per a tots. Maria és el mateix. Difícil previsió i centres singulars està dins del mateix. A veure. Pablo diu, en el chat de WhatsApp hi havia un poc de confusió sobre si hi ha que presentar algun imprès per a que t'echen de la... No. A veure, per a les persones interines que han consolidat vol dir han treballat, aquest curs, encara que siga un dia, no hi ha que fer res més. Val? Són les persones que van vindre de la posició passada, que s'han incorporat a la bolsa i que no han presentat ninguna petició. Se té fins al dia 30 de juny per entrar a l'aplicatiu de peticions telemàtiques, fer una participació
com que ja no n'hi ha a cegues, o sigui, per una participació, entrar, activar-te, guardar, tornar a entrar i desactivar-te. Vull dir, és això, és eixe el tràmit, és un poquet absurd, però és així. Val? I és per a les persones que no han treballat però, i que tampoc han fet ninguna participació en cap adjudicació. Gracias, Maika. Bueno, yo es que entré a trabajar a través de difícil cobertura. O Mm, sea, quiero decir, también sirve para mí. Quiero decir, yo lo dicho, no participé en las últimas oposiciones porque no tuve oportunidad, entre otras razones. mm. No, per a vosaltres és que tu ja has treballat, ja has consolidat en la bolsa i ja te mantens ahí. Si tens si tens tots els requisits, la teva especialitat, pots continuar ara en juliol fent la participació en les adjudicacions. Si te falta un requisit desactivat, fins tindre'ls. I després ja te pots participar. Vale, vale, gracias. A tu. A veure, el tema de l'ordre de bolsa després ho publicarem, val? Perquè, exacte, primer estaran els que han aprovat en les opos, però després ho passaré també, que tenim un document per a enviar-vos. A veure, diu una altra pregunta. Diferència entre les adjudicacions d'inici de curs i la del dimarts. La d'inici de curs, si són vacances per a tot el curs, 31 d'agost, si és vacant com a tal. I després la del dimarts i dijous poden ser vacants, poden ser substitucions indeterminades, determinades, a temps parcial, en itinerant, tot. Val? I és el mateix. El que passa és que ara, en les adjudicacions d'inici de curs, és on hi ha moltes més places i sobretot moltes més vacants. I ara on està doncs, tot el mogolló de places. Però que després, en les primeres de setembre, estan continuen igual i apareixen altres places ja en substitucions. A veure, diu, és Soria, la única manera d'entrar en altres especialitats que no siga la de les opos és per difícil cobertura. Poden ser, el que hem dit abans, volen obrir les bolses de manera permanent, tinguent requisits. Val, de moment encara no està, però volen fer-ho. També alguna vegada obrin bolses perquè falta gent. Són bolses extraordinàries, però de moment està tot en l'aire. Antonio diu, si has entrat en difícil cobertura una especialitat que no s'exigís el valencià, se continua igual, perquè no, per la llei de llibertat educativa pues, n'hi ha places que no s'exigís. Val, Yolanda, si algú vol parlar, pot agafar també torn, vull dir, estic llegint, però si algú vol parlar no hi ha problema. Yolanda diu, soc interina amb vacant i està de baixa. Pot participar en les adjudicacions estaguen de baixa? Sí. El dia 1 de setembre has d'incorporar-te a la plaça, sí, i has d'estar unes setmanes treballant, almenys una setmana o dos has d'estar treballant, val? Després, mm, hola, estic a dues borses amb certa diferència de número. A veure, depenent de la bolsa que tu tries, tindràs un número o un altre, ahí, val? En el cos de mestre sí que és una única borsa, però en la resta sí que estan. A veure... És que no tingueu destinació definitiva, els funcionaris de carrera sense destinació definitiva, val? Han de participar de les adjudicacions aquestes, perquè si no, vos van a donar d'ofici. I després, quan apareguen les peticions, és on tingueu que entrar en l'enllaç i fer la petició.
val? Després, el tema de les places. No se sap si són de matí o són de vesprada. Hi ha que cridar als centres i preguntar, però de moment és que no se sap, no se sap. Val, ¿algún dubte més? Ah, bueno. A mí me dijeron en consellería que estando de baja tengo que desactivarme cuando me cesaron y eso hice. Eh, Ahora me vuelvo a activar, sigo de baja para las de inicio de curso. Si vas a incorporarte en septiembre, sí, si no vas a incorporarte, no, porque te van a excloure si no te presentes, ¿vale? Després, les vacants afectades apareixen com una substitució indeterminada, ¿vale? I ahí ho poso. Ara no, no apareix que siga d'una vacant d'una persona en serveis especials que una persona que sigui alliberada sindical. No, no, no està la diferència, no apareix. Vale? Ho hem dit sempre que ho posem, quan més informació millor. De fet, tornem a insistir en el tema, perquè per a millorar, perquè no se pot anar així a cegues. I a cadascú que tria segons les seves preferències. Però de moment no, no apareixen i s'ha diferència d'una persona alliberada que una persona que està una persona que està en serveis especials. Ah, bueno, un segundet. Ah, estic en dues especialitats. Prevalís el número d'una respecte a l'altra. Vull dir, és depèn de la teva petició telemàtica. Val? Tu ahí tens les teves preferències, ahí tens les teves preferències i segons el número que estigues, te van adjudicar d'una en l'altra. Si tu veus que en la que estàs més amunt tens més opcions que l'altra, però ja depèn de tu i de les preferències que tingues respecte a una especialitat i l'altra que tingues. A veure, més coses. Vacants afectades. Repetisc, apareixen com a substitucions indeterminades. Sí que apareixia el tema de la vacant afectada, però no especifica si són d'una alliberació sindical, no ho especifica, que se cobra 31 d'agost, o de serveis especials, que se cobra, que no se cobra el 31 d'agost. Vale, això no apareix i se va dir que ho especificaren, val? Però de moment, quan no tenim la llista, no se sap. De tota manera, ho insistirem en el tema. Després, si sóc interina en una altra comunitat i tinc 2 triennis i un estadi es manté, si sóc de vacant o similar, se poden agafar, no, no ve al compte, però se poden agafar els triennis generats i, i posar-los així, val? Però això és un altre tràmit. Pues si vols me crides si te passe la documentació que has d'emplenar. En les adjudicacions d'inici de curs s'ofereixen sols vacants o també indeterminades i determinades. No, s'ofereixen sols les vacants. També se va dir que publicaren el llistat de places a temps parcial, que l'any passat vam insistir i al final van aparèixer en setembre. A temps parcial és que no completen tota la jornada, val? Però les substitucions indeterminades i determinades apareixeran després ja a partir de setembre, quan les persones vagin agafant baixes i sobretot també reduccions de jornada. Si te donen una vacant... Sí, silenci. A veure, si te donen una vacant ara a setembre, fins al 31 de desembre, tot i aquestes vacants fins ahir,
se cobra estiu i les de després de l'any, o sigui, de gener a 30 de juny, val? Vale. Més coses. És, a veure, és que vam entrar... Sí, Cris? Hola? Silenci. Després, si n'hi ha persones que van entrar en el mateix, per difícil cobertura, igual seria per ordre de plaça, val? En el llistat que apareix per ordre. I després ja se regeixen per criteris alfabètics, vull dir, no, teniu el mateix. Si tenim la experiència i títols, i si deu per ordre alfabètic, val? Després, hi seran vacants itinerants, i seran tota classe de vacants que hi hagin, sí. Després Pablo diu, si te donen una vacant, pots demanar eh, excedència per cura de menor de 3 anys, o se pot demanar excedència, se pot demanar permís per interès particular, se pot demanar reducció de jornada d'un terç, dos terços, n'hi ha diverses opcions, però sempre i quan siga una vacant, val? Una substitució no se pot. Després, els llistats de places, val? El llistat de centres, de localitats i de zones, àrees urbanes, tot això, es publicarà, val? Hi haurà un llistat global de tot i ahí estaran totes les places, bueno, tots els centres que tinguin aquestes places, val? Després, de tota manera, nosaltres en la pàgina web i en les xarxes ho publicarem tot. Quan apareguen tots els PDFs que se generen de centres, de localitat, de tal, ho publicarem. I així ja teniu la relació de tots els jocs. Després, data per a fer les peticions, no en tenim encara. Val? No tenim encara perquè Conselleria no ho ha enviat. Hem insistit en que volem un calendari de totes les adjudicacions d'inici de curs i d'altres procediments que estan en marxa i de moment, si no ho han publicat ara, no tenim res. Val? Maica, com puc veure tots els llistats d'adjudicacions que han hagut durant aquest any? A veure, se va dir a Conselleria que deixaren un històric de totes les adjudicacions. Insistirem en el tema perquè no ho han fet, perquè estaria més clar i transparent veure totes les adjudicacions de totes les setmanes per fer una idea de conforme van avançant. Sols està el de l'última adjudicació. Tornarem a insistir en que volem un històric. Després, per a poder optar a una altra especialitat, què opcions hi ha, a més de difícil cobertura? Sí que ho hem dit, ho expliquem altra volta. Per borses extraordinaris o extraordinàries, volen obrir borses permanentment obertes, però encara no està la normativa, val? No està encara. De moment està en l'aire i per oposició. Per oposició sempre i quan tingues la titulació que se requereix. Després, per a places en anglès, B2 si no és altres, major, com a requisit on es pot presentar l'acreditació. En la pàgina web de Conselleria està bueno, s'envia una sol·licitud general única, hi ha un imprès un model en la pàgina de Conselleria i si no, simplement la sol·licitud general única demanant que s'actualitzen els teus requisits i presenta la documentació. Val?
Si, Marina, si igual me envías un WhatsApp y te pasé el impreso, que está en PDF. Com es decidís des de l'IES que la vacant tinga requisit lingüístic? A veure, els equips directius, si consideren que falten, o ja des de la Direcció General de Personal Docent ho determina. Val? A veure, eh, concentra a una altra especialitat que ja ho hem dit. A veure, simplement, o sigui, has de presentar-te a l'oposició i de la primera prova has de presentar-te, no cal aprovar, però has de presentar-te i després hi ha que acreditar que tingués aquesta especialitat per la qual has optat, perquè si no, te van excloure. Més coses. David diu, aleshores, si jo he obtès una vacant en un centre de difícil provisió que és curs, tindria la preferència eh, sobre els altres? Sí, val? Tens preferència a un curs més, sempre i quan ho demanes en primera petició, la primera petició, i s'ha plaça tal qual te la van adjudicar en el seu moment, l'any passat, val? I després que aquesta plaça no estiga ocupada o no l'hagin ocupat aquest curs per un funcionariat i que se mantinguen igual. Ahí sí. Després es poden demanar vacants que no estiguin al llistat, a veure, se poden fer les peticions de manera general, on vulguis. És a dir, tu poses no sé, una població i no n'hi ha vacants en aquesta especialitat, però ho tries. I després ja el sistema ja t'adjudica segons el teu llistat, perquè no te va repercutir en res. Simplement, si n'hi ha vacants i estàs per adjudicar, te l'adjudiquen, i si en aquesta població no n'hi ha vacants, te voten a la següent. No te penalitza. Important, centres singulars, hi ha que demanar-lo expressament. Difícil previsió, eh, CRAC, AS, penitenciaris, etc. Tens que demanar-lo expressament, perquè si no el sistema te vota. Més cosetes. Si algú va parlar, sense problema. A veure, vos posa els contactes nostres. El que farem serà, bueno, l'assemblea està gravada, la passarem per les xarxes i, i ja està. Vull dir, qualsevol coseta mos podeu cridar. Tenim totes les xarxes així i també els contactes dels companys i companyes permanents sindicals, val? I a veure, un segon, tota la informació ho enviarem per totes les xarxes, vale? Així que esteu ara pendents perquè no tenim calendari i com que el procediment aquest s'ha adelantat perquè altres anys sabien que era a finals de juliol, però perquè estaven les oposicions, però com aquest any són a setembre el cos de mestres, s'han adelantat tot el procediment. Aleshores, ja que estan un poc més pendents perquè no és el de sempre. Alguna qüestió més? És que, és que han estabilitzat, són funcionariat de carrera que no tenen destinació definitiva, estan en provisional. Aleshores, tenen que fer la participació també. Val? En aquestes peticions estan obligats a participar les funcionariat de carrera que està en provisional. Provisional vol dir que no té destinació definitiva, val? Tots, depenent de les vostres circumstàncies, tots.
i és que estan de pràctiques. I ja de manera voluntària, o sigui, de manera general, ¿vale? De manera voluntària són les persones que estan en règim d'interinitat. Diversitat funcional són persones que no tenen destinació definitiva, val? Són funcionaris de carrera sense destinació definitiva. Aleshores estan obligats i entrareu en la rama de funcionariat en provisional. Val? Eh, Carmina, bona vesprada. Hola, m'escoltes? Sí, sí, perfectament. Dime. Ah, vale. Bona vesprada. Res, tenia un dubte que, a veure, a mi enguany ja m'han habilitat educació especial i primària. Jo, això ja m'apareix en Ovido, a part de música. En el llistat de juliol ja puc també introduir vacants d'aquestes noves especialitats. Sí, sí, tu Si ja tinc, sí, pots participar de totes les que tingues reconegudes. vale. I només s'ha de fer una petició, o sigui, no per especialitat, o A, sigui, tot en la mateixa, a veure, tu no? entraràs al teu aplicatiu Sí, i ahí estaran les especialitats que tingues i tu sí, ja podràs anar triant, fer la selecció de centres i anar vale, clicant en les especialitats que vulguis segons les teves preferències. Ahí apareix tot. vale, I en l'aplicatiu n'hi haurà un desplegable en totes les línies de centres que pugues incorporar, de centres, localitats, el que siga, i ahí aniràs triant. Va, segons vale, les teves preferències. També tinc en compte que està l'opció d'interinitat, bueno, n'hi ha altres pestanyetes, però ahí ja apareixerà totes les teves especialitats. vale, Val? vale. I una altra cosa, ara quan acabi el nomenament, que és o sigui, no sé si acabarà el 30, però sí, en el cas de que acabara el 30 de juny, mm, en el cessament he de fer alguna cosa o es fa, o sigui, es fa automàtic o no sé, No, no, és s'ha de fer automàtic. alguna gestió? No, Vale. no. I per sol·licitar l'atur seria Tu tens que el... comptar 2 dies i mig no, de vacances i tal, i suposa que serà ja, bueno, depèn de lo que hagis treballat, serà Mhm. cap a meitat de juliol, a partir d'ahí. Conselleria ho envia directament al CP, però van en atrás. Tarda. Vale. ¿Vale? Vale. Qualsevol coseta me crides si tens dubtes. Vale. Gràcies. A tu, Carmina. A veure, més coses. Després, en les adjudicacions d'inici de curs, val, està l'ordre establert, està llistat i està en ordre. Parlem d'interinitat, val? Està per ordre, com sempre. Ahí ja se veurà quan isquen les definitives on esteu. I s'estaria bé que se guardareu i PDF que després més o menys sabeu conforme van adjudicant i bueno, n'hi ha moltes persones que volen tindre ICE per a guiar-se. Alguna qüestió més? Agustí, el tema de les comissions no és d'esta assemblea, però te ho dic, si no he cit ara, encara no estava. I la petició és a través d'Ovidor que en tràmits, però crec que encara no està. Si no he cit des de fa una hora. Qualsevol cosa me crides. Algun dubte més? A veure... Vos posa de nou els contactes i qualsevol coseta podeu contactar amb nosaltres per telèfon o WhatsApp o el que considereu. Val? Ahí ho teniu. Pues ale, tanquem? Gràcies per escoltar-nos i fins un altre dia. Qualsevol dubte, així estem. Gràcies.